Estem a la zona de sortida del cross country, la novetat més important d'aquesta edició 2018. Ens trobem just aquí al Planell, davant de la Cau Vella, i s'ha fet aquesta modificació bàsicament per generar una atmosfera que en diuen ells aquí, amb el caliu dels serveis, de la cafeteria, dels restaurants, i a la vegada l'espectador podrà gaudir també d'una millor panoràmica, una millor visió de tot el que estarà passant durant el recorregut. Podem veure aquesta primera pujada, on de seguida tenim ja un dual slàlom, una novetat important aquest any al recorregut, per després empalmar amb el que ja era el circuit tradicional que s'han fet durant les altres edicions. El recorregut també, a la part més llunyana, a la part més alta, s'ha fet una trialera nova, molt semblant a la que ja teníem fins ara, però que és un lloc realment tècnic, difícil, que també ajuda a marcar la diferència entre els corredors més tècnics i els més físics. I per últim tenim l'última part d'aquesta recta de sortida, on tenim un pont bastant espectacular, bàsicament per un motiu de seguretat, perquè els corredors passin per sobre i els espectadors puguin passar per sota. I la novetat més important aquest any a nivell de tota la Copa del Món és la incorporació del short track, que per primera vegada es fa aquesta modalitat, que és un circuit curt de poc més d'1 quilòmetre, i en el que donen diferents voltes durant 25 minuts. I nosaltres aprofitem el que és la sortida i l'arribada del cross country, ocupem tota aquesta part més plana d'aquí al Planell, passem per la zona tècnica, entrem a la zona boscosa, que és la part potser més tècnica del que seria el short track, i de seguida tornen a passar per meta. Per tant, també una modalitat molt pensada pels espectadors, per la televisió, i que realment és molt intensa de viure, perquè és una cursa que dura 25 minuts i que la disputa entre els corredors per la victòria és constant, i la batalla fa que sigui un espectacle.